De l'arpa de la multiinstrumentista Anna Amigó en surten notes que versen sobre històries tradicionals catalanes. La seva veu completa les melodies, explicant relats resilients de figures femenines. Així sona el cançoner Revolucionat, el projecte en solitari d'Amigó que ha presentat aquest dissabte al Castell. Amigó explora la versatilitat de l'arpa conjugant en el seu repertori dos conceptes, evolució i revolució. Ha evolucionat perquè proposo diferents melodies de la tradicional i diferents tonalitats, etc., adaptat al que seria ara cantar cançons de treball, no? Que es puguin escoltar, i revolucionat perquè la majoria d'elles parlen de dones que ho han passat malament i que se'n surten i que es revolucionen. No és la primera vegada que Anna Amigó actua al Castell. Ja ho va fer en un parell d'ocasions acompanyada de la francesa Eva Geniot amb el duet Formiga en Cigale, un conjunt neofolk de violí i arpa que enguany compleix una dècada. Tot i que la pandèmia ha condicionat la seva activitat durant aquests mesos, la intenció de la dupla d'artistes és poder presentar un nou disc de cara a 2022. Al ser una d'aquí i una de França, amb el tema Covid se'ns va posar molt difícil el tema de la frontera i viatges. Llavors jo sempre he anat tenint cançons de repertori, al sac, perquè també en Formiga Cigale en fem de catalanes. I llavors vaig dir, doncs escolta'm, l'any passat, per què no provar-ho sola? No? I bé, vaig començar a Ulldemolins l'any passat, n'he fet un parell més i tenen molt bona resposta, molt bona acollida i doncs ara he apostat també pel format en solitari, a més del de duet amb Formiga i Cigale. L'Anna té arrels salvatanes i el concert d'aquest dissabte ha suposat actuar davant de familiars i amics en un esperat retrobament que s'ha sentit com tornar a casa.